Les carreteres de la comarca de la Selva han acollit aquest cap de setmana la quarta edició del Rally de Vidreres. La prova era puntuable per al Campionat de Catalunya de Ral·lis, Copa i Open de Catalunya de Ral·lis de Terra, a més del volant RAC Trofeu Mòbil Umavisa. El rally, organitzat per l'escuderia Peu a Baix, constava de 2 trams cronometrats que els participants havien de completar en 3 passades per cadascun, més una superespecial de 3 quilòmetres que també s'havia de completar 2 vegades. El recorregut per als participants de l'Open era una mica més curt. El de Vidreres va ser un autèntic rally de terra, amb trams enfangats i la pluja com a protagonista, el que va complicar molt la prova a tots els participants. Dels 27 inscrits que van prendre la sortida, tan sols 14 van aconseguir finalitzar la cursa. La victòria se la van dur el Mitsubishi Colt de Nani Roma i Pilar Barceló, que es va imposar en 6 dels 8 trams de la jornada. El de Folgueroles va mostrar-se molt segur amb una conducció ràpida i molt efectiva. Ha estat un rally de Vidreres, dels 4 que he fet els darrers anys, doncs penso que ha estat el més difícil. Ha estat una cursa que ha plogut des del començament. Avui hem fet el reconeixement en sec, però a partir de les 10-11 ha començat a ploure molt i realment ha estat molt complicat. Una de les curses més difícils potser que he fet en la meva vida, els ral·lis. I bé, m'ho he passat bé, sincerament, he disfrutat corrent, el que passa estava molt delicat i ha estat per mi un super bon entrenament. Per tant, la cursa ha anat bé, els tramos han estat molt bé, al final la cursa espectacle penso que a la gent li ha agradat molt, llàstima del temps, però per altra banda a mi m'ha agradat el fet de poder córrer en aquestes condicions que fa que t'hi hagis d'aplicar molt i que la tècnica de conduir crec que és canviant contínuament, no hi ha un grip constant, tot canvia, però en general molt bé. Roma i Barceló van aconseguir un avantatge final de 9 minuts i 28 segons sobre els segons classificats. La parella del Motorclub Sabadell, Xavi Domènech i Xavi Moreno, a bord d'un Citroën C2 Proto. Tal com estava la situació, hem sortit a veure què passava, anar amb prudència perquè veiem zones que patinaven molt i que hi havia força risc, i aleshores hem sortit a tantejar una mica el terreny. De seguida ens hem posicionat en un terra de ningú i llavors ha sigut ja un tema de supervivència pura, perquè era molt delicat amb el nostre cotxe, amb rodes velles, i llavors era un tema de tindre el cotxe a la pista, bàsicament. El tercer calaix del podi a Vidreres va ser per Carles Dinàs i Joan Torra, amb un Ford Fiesta RS. Segons, durant bona part de la cursa, i havent fet 2 scratch, una penalització de 10 minuts els va deixar finalment a la tercera posició. En 2 rodes motrius, la victòria va ser per als guanyadors del volant RAC, Joel Guerrero i Xavier Carulla, que amb el Peugeot 107 van ser 5ens classificats de la general. En l'Open, la victòria se la van adjudicar Òscar Triano i Patricio Jiménez i el seu Peugeot 206 XS, seguits de Francesc Clar i Xavier Company amb el seu Peugeot 106 Rally. Entre els ER, la victòria va ser per l'Oriol Dot i en Jordi Capdevila amb un Opel Kadett. Indiscutible victòria a Vidreres per al pilot més ràpid sobre terra del volant RAC Trofeu Mòbil Umavisa, Joel Guerrero. El triomf del pilot de Lleida, juntament amb l'abandonament del líder fins abans d'aquesta prova, Miquel Prat, i també del tercer classificat Jordi Salinas, el deixen al capdavant de la classificació i molt a prop del títol, a falta tan sols d'una prova per finalitzar el certamen. La parella Joel Guerrero i Xavier Carulla van ser dels pocs pilots que van rodar a un ritme alt sobre els difícils trams gironins i gairebé sense cometre errors van obtenir la seva tercera victòria de l'any, totes elles sobre aquesta superfície. La veritat és que el Rally de Vidreres ha estat un abadacle total. Sortíem amb la mentalitat d'anar a poc, de veure el ritme que portaven els altres, sabíem que els trams serien molt trencats com cada any i a sobre hi havia l'aigua, que era una cosa afegit que ens complicava encara tot molt més. Hem sortit a primera hora del matí, hem intentat seguir un bon ritme,
però bueno, hem vist que era molt difícil anar pels trams, hem parat una mica de compte i bueno, realment el fet d'estar aquí ara per ara és espectacular, no? Me considero un heroi el poder haver arribat aquí dalt, no? Perquè molts pocs pilots han arribat aquí. I bueno, donar les gràcies a tot l'equip i bueno, ho sento molt per la gent que no ha pogut acabar aquest ratll, donar-li molts ànims i que la pròxima ja serà. Segons del volant RAC Trofeu Mòbil Umavisa, van ser Jordi Rodríguez i Jaime Morales, que tot i tenir diversos ensurts, van aconseguir acabar la prova. La veritat és que hem sortit molt ràpid, hem fet un bon primer tram, però al final ens hem trobat neutralitzat el primer tram i no hem comptat els temps. Aleshores hem sortit al segon tram, hem seguit intentant atacar, però hem tingut un parell de sortides de pista i hem perdut molt temps. Ens hem quedat també en un camp, no hem pogut sortir, hem perdut fora d'un minut. Sí, després hi ha hagut els abandons dels principals líders de la prova i un cop han abandonat hem decidit anar a acabar la cursa, ja que ens donava uns punts molt importants pel campionat. Bueno, ara ve el 2000 viratges, que és un rally que vam fer l'any passat i ja vam fer tercers, i ara intentarem millorar la posició del tercer l'any passat, aviam si podem atacar fort i anar ràpid. Ocupant l'últim esglaó del podi es van classificar uns regulars Josep Antoni Domènech i Manel Marchal, que aconsegueixen així un bon grapat de punts de cara a la general. Un ratll molt dur, anar a aguantar el cotxe i res, mantenint-nos a la línia de cuidar el cotxe i de no trencar. Patinava molt, a les pujades, com estava tan enfangat, costava molt pujar, tenies que ficar marxes llargues, poc gas i anar pujant lentament i és un rally una mica diferent de tot el que hem fet. Mala sort per la resta d'aspirants al títol final. Miquel Prat abandonava per un problema mecànic en el seu Peugeot 107 Cup, mentre que Jordi Salinas va abandonar per una desafortunada sortida de carretera i es queda sense opcions al campionat. La propera i última prova puntuable per al volant RAC serà el Rally 2000 Viratges, que tindrà lloc els dies 26 i 27 d'octubre. Joel Guerrero lidera la classificació general amb 18 punts de marge sobre Miquel Prat. La propera prova prevista del Campionat de Catalunya de ral·lis, però, és el Rally de Valls sobre asfalt, que arriba a la seva tercera edició i es disputarà el 6 d'octubre.